Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor, un dia més amb tots vostès. Gràcies per acompanyar-nos. Ja saben, ja veuen, amb les mesures de seguretat, perquè l'ús de la mascareta és obligatori. Qui no ho faça, s'enfronta a multes. Ens agrada recordar aquest missatge dia rere dia, perquè van en augment els casos positius per la Covid-19 i tot per no respectar mesures com pugui ser la mascareta o la distància de seguretat. Això és imprescindible. Així és que nosaltres eixim al carrer per abordar avui un tema interessant. És la música, parlem de música en definitiva, la formació, l'espectacle també, tot al voltant d'un festival de guitarra, a Gandia, el Panxa Verda, i d'ahí ha eixit un concurs de guitarra, concurs Guitarra Gandia. Està ja en la seva 5a edició i se celebra a finals del mes d'agost. Però també anem a parlar de premis, premis al voltant de la guitarra. Tot això ens ho compten els convidats que ja s'acompanyen i que passe a presentar-los. Rubén Parejo, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada, com estàs? Bueno, Rubén Parejo és un dels organitzadors d'aquest festival de guitarra Panxa Verda, però ara anem a sentar-nos, farem bales, però anem a sentar-nos en aquest concurs. I pel que fa al premi, tenim el fill de Rubén. Ell és Ausias Parejo, guitarrista. Ausias, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Ausias acaba d'aconseguir en el festival de guitarra de Petrer el seu primer premi número 20, perquè em porta més que no són primers premis, però ara ens parlaràs d'aquesta qüestió i també com a organitzador junt a Rubén ens acompanya d'aquest festival David López. David, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, disposats per a parlar de guitarra, així és que avui en el magazín de Telesafor parlem d'aquestes iniciatives, reconeixements i premis al voltant de la guitarra. ...24, 25 i 26 del pròxim mes d'agost. Aquestes són les dates per a celebrar aquest concurs, la 5a edició del concurs de guitarra Gandia, que, com dèiem, va sorgir des del Festival de Guitarra Panxa Verda, que acaba de celebrar-se. Anem a parlar d'aquestes dues qüestions, però sobretot del concurs, perquè també serà un espectacle amb actuacions de les quals podrem aprofitar. I això compta, doncs, s'ha presentat a Rubén Parejo i David López, que són els organitzadors d'aquest festival i del concurs. 24, 25 i 26. Estem parlant d'un concurs. La primera pregunta: qui vulgui participar, què ha de fer i fins a quant té de temps? El que ha de fer, tocar la guitarra. Este curs està especialitzat en la guitarra clàssica de concert. N'hi ha 4 categories, perquè és un concurs de joves intèrprets. La primera categoria és fins als 11 anys, després fins als 14, fins als 17 i finalment una categoria més professional fins als 23 anys. Tots són joves, però són joves que ja tenen una trajectòria en el món de la guitarra. Tenim sempre gent al voltant de la comarca, també de Gandia, i de la província, però també de la resta de l'estat. Tenim molta gent, fins i tot. L'any passat vam rebre també visites de fora i, de fet, el primer premi va ser un mexicà i el segon premi va ser una portuguesa en la categoria de més majors. El tercer, un espanyol, afortunadament, també. Però bé, ja diguem que ja va assolint un caire més internacional, sí. Clar, estem parlant de la 5a edició, però hi ha que fer algun tipus d'inscripció, de matrícula per a participar? Sí, inscripció n'hi ha per via correu electrònic. Aquest any, donades les circumstàncies, pues, no hem fet massa publicitat física, sí. Doncs quasi tot estem fent online, però sí que estem rebent ja inscripcions via correu electrònic al Festival de Guitarra Gandia i tant com el de l'Escola de Música. Escola de Música, perquè tot això va sorgir des de la mateixa Escola de Música. Bueno, el concurs va ser del Festival de Guitarra Panxa Verda i aquest festival va sorgir, tot l'origen està en l'Escola de Música i tot va començar
amb vosaltres. Vosaltres sou els culpables. Com recordeu ese moment i com va sorgir tot? Això sorgís des de més abans, inclús des de fa molts anys, perquè David i jo es coneguem ja des de la Friolera, no sé, 20 i molts anys, o quasi 30, que estic pronte, i de sobte pues, ell va fer una proposta a Rubén, podríem fer alguna cosa així especial en Gandia, i van pensar que era necessari perquè entorn a la figura del Salvador García, més conegut com Panxa Verda, que va ser un alumne destacat de Tàrrega i una figura en el món de la guitarra, pues, van pensar que seria molt important i seria tot molt gratificant poder homenatjar-lo d'aquesta manera dedicant-li aquest festival. Així va sorgir el festival i ara portem la 13a edició del Festival de Guitarra de Gandia, la cinquena del concurs, sí, que va ser posterior. Cinquena del concurs, perquè aquest concurs va sorgir des del Festival de Guitarra Panxa Verda. Com es va plantejar traure del festival un concurs? Pues la veritat és que a mesura que van passant els anys, van passant les edicions, pues, sempre nosaltres som d'una manera de pensar que no volem estar mai sempre en la mateixa situació, volem innovar, volem fer coses noves i una d'elles pues, era una forma de promocionar la guitarra i a tots els estudiants de guitarra i a nivell professional també, pues, no hi ha res per a nosaltres res millor que un concurs de guitarra. I és com comença la idea, comencem a treballar i cada any pues, estem veient que el número de participants augmenta, la qualitat sempre ha sigut molt, molt gran, quasi des del primer any, i ahí estem pues, en una cosa que pensem que ve per a quedar-se i volem que es quede. Efectivament, ja són 5 edicions. En quant a la participació, anem a parlar que es poden participar guitarristes d'entre 8 i 23 anys i totes les obres han de ser interpretades de memòria i no es podran repetir peces. N'hi ha unes bases, no?, que complir en el concurs. Sí. Sí, les peces han de ser interpretades de memòria, com bé dius, li dona més frescura a la interpretació i després, pues, sí, no s'han de repetir perquè n'hi ha les categories de més xicotets, que són la categoria A i B, es fan en una fase només, però les categories més majors, que és la C i D, fins a 17 i fins a 23, han de fer dues fases, una fase, diguem, eliminatòria i després una sessió final. No s'ha de repetir en la sessió final que s'ha tocat abans. És a dir, que ja han de tindre un repertori més ample, un repertori, estem parlant de repertori entre 30 i 40 minuts, sí. Diguem, de un repertori de gran nivell per a poder participar. I parlant de nivell, n'hi ha un jurat, que són, suposa, uns experts en la matèria, no? Sí, sí, bueno, tots els anys hem portar o aprofitar algú dels artistes que ha vingut per al festival. Aquest any, al tindre un poc més de distanciament entre el que és el festival i el concurs, convidarem a gent de fora i, com tu dius, pues, són gent professional. Este any, a més, portarem a la figura, la compositora Claudia Montero, compositora argentina, premiada, si no m'equivoque, en 4 Grammys. I bueno, una persona pues, d'un prestigi internacional molt gran. Que ara estem acabant de conformar el jurat, però en eixa línia, línia anem. Una cosa, com s'aconseguís que una persona amb 4 Grammys portar-la així a Gandia? Això com s'aconseguís? Pues mira, estem tots en el món de la música. Afortunadament conec a Clàudia des de fa molts anys també, molts anys, i he seguit la seva trajectòria, ella la meva també, es coneguem de molt de temps, i vas fer la proposta a David, i què te sembla si ho diguem a Clàudia? Si no li diguem res, no vindrà, però si li diguem alguna cosa, arrisquem a que vinga. I li vas dir, i va dir, que bien, encantado, m'encanta Gandia. I ahí la tenim. Moltes vegades, grans personalitats es donen moltes sorpreses, pensem que són persones llunyanes i són més pròximes del que pensem. 24, 25 i 26 d'agost. N'hi ha dos escenaris. Arranca tot el 24, dilluns. N'hi ha dos escenaris, com és la Casa de Cultura i el MAGA, el Museu Arqueològic de Gandia. Comenteu-nos, perquè ese primer dia ja hi ha molta activitat, no? Comenteu-nos. Sí, el primer dia en el MAGA, precisament, és el dia que dedicarem al sorteig dels participants. I bé, entorn a aquest dia farem una sèrie d'activitats, no serà simplement un sorteig, i és el sorteig, diguem que l'activitat final, però en un principi, tot entorn a les 20 hores, tindrem uns miniconcerts de premiats en anteriors edicions que conduiran aquestes activitats cap a un concert final que serà interpretat precisament per David López i Vicent Signes, duo de guitarra i violí, i immediatament el sorteig dels participants, que són els que podran veure ja els dies següents, 25
perdón, 25 i 26, sí, en la Casa de la Marquesa. Per tant, ese primer dia tot arranca en el MAGA, guitarra i violí, per ese concert inaugural, podríem dir. Per què la barreja de guitarra i violí? Són dos instruments que casen bé? Sí, sí, la veritat és que són dos instruments. Bueno, la guitarra casa molt bé amb instruments de vent, també com la flauta, el oboe, però el violí també, encara que és corda frotada, però empasta molt bé. I sempre és un instrument molt expressiu i que per sonoritat, jo crec que fa un matrimoni, per dir-ho d'alguna manera, un matrimoni molt, un matrimoni perfecte. No? És... Aprofitar per a vendre'ns ese concert inaugural, què farà? Sí, sí, pues mira, precisament aprofitant també la visita que ens fa Claudia Montero, un poc en deferència a ella, pues tocarem algo de la seva música. Jo tinc la suite Tres Colores Porteños, que és original per a guitarra de Claudia Montero, i fos una peça que és per a flauta i guitarra, però farem versió de violí i guitarra. Ja tot assajant, ja tot controlat, tot preparat? Sí, sí, bueno, assajos encara no han començat, encara tenim, però sí, sí, tot controlat i en les mesures de seguretat. Esteu satisfets? Voldré una resposta de cadascú de vosaltres, dels dos. Esteu satisfets en la participació pel que fa al concurs, en l'interès que desperta, no?, el festival, la guitarra en definitiva, perquè es tracta de posar en valor aquest instrument com és la guitarra. Esteu satisfets en els resultats que esteu aconseguint des d'aixòs inicis del festival, enganxant-se en el concurs? Sí, jo crec que sí, el balanç sempre és positiu, perquè any darrere any hem vist com va creixent tant el que és l'afluència als cursos, l'afluència als concerts. Sempre hem mantingut una qualitat molt gran en els artistes, en el que hem portat, i el concurs, encara que és més jove, diguem, perquè portes, com dius tu, la cinquena edició, però també veiem que des de l'inici pràcticament ja ha hagut un nivell molt alt, i sobretot la participació d'estrangers, de gent de Mèxic, com dia abans Rubén, Portugal, Itàlia, xinesos, hem tingut també en el jurat, està despertant ja un molt d'interès, sí, a nivell internacional. És, això sempre és positiu, clar. I suposo, Rubén, que comparteixes ese balanç. Sí, clar, el que, abundant una altra volta el que dia abans, la intenció que tenim en el concurs de fer un festival, sí que el més internacional, però evidentment ja tenim un solatge fet d'abans, no? Així han tingut, com diu David, visites de pues no sé, pues han tingut Brasil, han tingut Argentina, Uruguai, Mèxic, Estats Units, i després per Europa, pues molts països d'Europa, en Àsia han tingut també Japó, Xina, i això pues fa que a poc a poc vaig adquirint un altre caire. I després els participants, pues pensem que cada volta estem tinguent més nivell. Enguany pues no sabem exactament, perquè és com sempre, com a l'hora de fer el festival, no sabien com anava a funcionar el festival, i resulta que van tindre en els cursos una molt bona participació, i el festival va ser molt ben rebut, que és el que es va fer la primera setmana de juliol, i els concerts van ser transmitits en streaming, o sigui, estan en YouTube per a poder veure-los, sí, i al final el resultat, evidentment, molt positiu. Esperem i desitgem, i nosaltres així no ho creguem, que el concurs també va tindre segurament un balanç molt positiu en la línia que estem fent aquests últims anys. Festival de Guitarra Patxaverda, així que en dia ja és tot un referent. Comentàveu, la primera setmana de juliol va tindre lloc. Suposo que va ser una edició molt especial per allò de les mesures de seguretat en aquest context de crisi sanitària per la Covid-19. Això va suposar un sobreesforç a l'hora d'organitzar tot el Festival Patxaverda. Sí, evidentment, hem d'anar amb molta prudència i fins al final el tema de la publicitat, pues, molt poc a poc, en molt... Repeteix que amb molta prudència, perquè no sabíem què anava a passar, les coses podien canviar, però sí que des del primer moment hem tingut clar que n'hi havia que assegurar la salut de les persones. Hem retallat el que és la matrícula als cursos, evidentment no hem pogut tindre tant d'alumnat com altres anys, però els que em vam proposar, que era un número reduït per a poder tindre un control, sobretot en els més menuts, i tots han donat una imatge, un esforç personal molt gran, no? I hem pogut dur-ho a cap molt bé, jo crec que la veritat és que molt contents, perquè donades les circumstàncies era tot, pues, una incertidumbre molt, molt gran, no?
I a més, jo crec que Gandia és una ciutat que cada vegada o recolza, com és aquesta iniciativa que sorgeix des de l'Escola de Música del Grau, l'oferta cultural, no? A més, en Gandia tenim espais com pugui ser la Casa de Cultura, el Jardí de la Marquesa, que són espais envejables, no? per a disfrutar d'iniciatives com pugui ser aquest festival. Sí, a més estem treballant en aquesta línia també, perquè volem que no, el festival no siga simplement algo estàtic, es queda en un lloc i és el lloc on va la gent, sent un concert i està, sinó que volem també aprofitar els diferents espais de la ciutat per a unir la imatge del festival a la imatge del patrimoni i del turisme de la ciutat. El festival Panxa Verda i este concurs de guitarra Gandia, això ha vingut per a quedar-se. El futur està assegurat? Vosaltres, cregueu? Si depèn de David i de mi, el futur està més que assegurat. Nosaltres tenim passió i creguem moltíssim en aquest projecte, que a més està clar per el pas dels anys. Jo crec que tots tenim clar que ha funcionat molt bé i va funcionar molt bé. Una cosa, ara en parlarem amb Ausias Parejo, el teu fill, en aquest primer premi número 20 que ha aconseguit, a banda d'altres, que no són primers, però reconeixements en definitiva, en aquest festival de guitarra de Petrer, que també ha participat, no? Ha estat en el Festival Panxa Verda, ahir també fent disfrutar a la gent amb la seva música, no? Sí, a més es pot veure, perquè és un dels concerts, tots els concerts que han fet enguany estan en YouTube, es poden visitar simplement consultant el canal de YouTube del Festival de Guitarra de Gandia, però el d'Ausias va ser una cosa especial per a mi, jo crec que per al festival també, perquè tots li tenen molta estima, David també el coneix des que era ben xicotet, i va gravar en directe el concert d'Aranjuez, que es diu Pronte, una de les peces cumbres del repertori per a guitarra, junt al pianista Pablo Baidez. Com a guitarristes, i ja per anar posant-te el punt final i parlar, compartir un poc amb Ausias aquests reconeixements. Com a guitarristes, com a professionals, clar, tota aquesta situació des del març, des de l'estat d'alarma, tot això, a l'activitat, al ritme habitual de la vostra activitat, també us haurà afectat d'alguna manera, suposo, no? Clar, evidentment, ara comencem, des de fa uns mesos, des que va acabar l'estat d'alarma, se comença a fer activitats culturals ja obertes al públic, però abans de tot això, des de que comença l'estat d'alarma i amb el brot de la pandèmia, jo mateix, igual que Rubén, que som professors, a més de donar concerts i organitzar totes aquestes coses, evidentment el canvi va ser radical, no? D'estar treballant amb una normalitat, pues, atendre que treballar en unes condicions que tampoc haurem pensat, no? Pues, via online, però al final es tracta de buscar solució i tirar endavant. Endavant i treure les coses tant de les classes com en aquest cas els concerts, evidentment amb prudència, però aquest és el camí que crec que hem d'agafar. Ha estat un període de temps molt, molt dur. Sí, ha sigut un període de temps dur, però com bé diu David, es tractava de no quedar-se lamentant en casa, no? Sinó de donar solucions. I les solucions en la part docent ha sigut la que hem empleat molts, aprofitar les plataformes virtuals, aprofitar tota la tecnologia per a poder treballar, i el balanç, des de luego, jo crec que ha sigut molt positiu. Hem treballat de manera diferent, jo no puc dir ni millor ni pitjor, eh? O sigui, quan passa tot això, aprofitaré moltes de les coses que hem estat fent ara. I en la part del festival, també molt positiu, perquè han tingut un aforo molt reduït, evidentment, però han tingut gent. I després hi ha moltíssima gent que ho ha vist des de sa casa, aprofitant també les plataformes. Quan s'alça tot això, a més està fent concerts en diferents llocs i era emocionant, o sigui, la gent, veies tu que tenia ganes, una barreja, no?, de ganes i de incertidumbre per la situació, però tenia ganes i ahí estaven. I després durant el confinament també estaven fent moltes coses i fent animadors culturals, sí, des de casa. O sigui, bé, ho han viscut de manera diferent, sí, però no negativa, no?
una nova experiència. Dèieu que les actuacions del Festival Panxaverda es poden veure en YouTube. També està la de Ausias Parejo en YouTube. Així és que, si vos sembla, David López, Rubén Parejo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per portar-nos... Bueno, n'hi ha una web, festivalguitarragandia.com, que suposa que allà anirà posant-se tota la informació del concurs, també. Així és que animem que estiguem pendents d'aixa pàgina web per a poder participar en aquest concurs de Guitarra Gandia del 24 al 26 d'agost. A més, hi ha activitats, aquests actes, oberts al públic, que no es poden, sobretot aquest primer dia, a més el concert inaugural i altres actuacions com a tret d'eixida d'aquest concurs. Si vos sembla, abans de parlar en Ausias, anem a donar pas en el vídeo d'aquesta actuació seua en aquest últim Festival Panxaverda. Ahí estava, aquesta actuació de tot el concert molt més llarg del que van disfrutar els assistents al Festival Panxaverda. Ausias Parejo, Ausias, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ahí veiem l'actuació teua en el Festival Panxaverda. Suposa que tot un luxe participar en aquest gran festival. Com vas estar tu en el festival? Quin és el balanç que fas? La veritat és que és un festival... molt potent respecte als concerts, té concerts molt interessants. La veritat és que per a mi, com tu veies, és diguem, un honor anar al festival i a més poder tocar un concert amb un pianista excel·lent com és Pablo Paidet i tocar un repertori com van tocar, que és el concert d'Aranjuez. Concert d'Aranjuez, vaig gravar ahir el directe. Això és atrevir-se. Tu eres molt conscient i creus en tu com a guitarrista. Ho tens molt clar. La veritat és que és així. S'ha d'estudiar i s'ha de creure en això perquè, si no, les coses no ixen. S'ha de tindre un poc de fantasia, també, a voltes. Atrevir-se. I això està donant-te bon resultat. Ausias, perquè ho tens calentet encara, la setmana passada, primer premi en el Festival de Guitarra de Petrer. Jo tinc així uns adjectius que justifiquen per la seva interpretació quasi perfecta, neta, clara, convincent, que diuen que vas deixar el jurat bocabadat. És veritat. A veure, moltes gràcies a la crítica. La veritat és que va ser una gran interpretació i ja... Un guitarrista sempre té interpretacions bones, algunes... Depèn del dia,
però la veritat és que aquest dia vaig estar molt bé i va ser una de les millors interpretacions que he tingut. És el teu, no és el primer premi, em portes ja 20 primers premis. Recordes quan va ser el primer que vas aconseguir, quants anys fa i on va ser? Sí, la veritat és que sí. El primer concurs que vaig anar va ser en Barcelona, un concurs José Luis Lopategui, i no vaig tindre el primer premi, jo tenia 8 anys i era molt xicotet. Però el següent any, quan tenia 9 anys, vaig tornar a anar al mateix concurs i aquest any sí que vaig poder rebre el primer premi en el concurs. I a partir d'ahí, al llarg d'aquests 6 anys, he acumulat, com tu bé dius, 20 primers premis. Tens ara 15 anys, però tu vas guanyant premis, però continues formant-te, suposo. Això és una constantment, no? Sí, la veritat és que un concurs ajuda també a formar, perquè és com una meta, un repte que jo em proposo i així jo vaig... És com una estimulació, jo vaig estudiant, a més dels concursos també tinc molts concerts que també m'estimulen, però un concurs és un poc diferent, és una sensació diferent, perquè mai saps el que el jurat pot valorar i t'has de centrar en tots els aspectes, no només en la musicalitat, sinó també en la neteja de notes, en el fraseig, en la direcció, en l'articulació. La veritat és que és un cúmul de coses i a voltes en el concert te centres més en la part del públic, que els agrada. Tu eres exigent, molt exigent en tu? Sí, i si li preguntes a mon pare, ell també és molt exigent. Això és fonamental, no? Fonamental, sí. És bàsic perquè si no, no es pot avançar. Algun compositor... que més admires, el que tingues tu en la capçalera del llit, per dir-ho d'alguna manera, en quant a música? Bueno, la veritat és que música clàssica hi ha moltíssims compositors, sobretot jo em fijo molt, jo escolto música, molta música orquestral, no sé, Shostakovich, Beethoven, Bach també m'agrada molt, però per dir alguna... Algo un poc més pròxim a la guitarra, doncs tenim un meravellós compositor valencià, que és Joaquín Rodrigo, que va escriure molta música per a guitarra i ens va deixar també el concert d'Aranjuez, precisament que el vas tocar així en el festival. Sí. Per tant, si el diguera un guitarrista, ja no compositor, guitarrista com a referent, afegiries algun altre nom? Val mon pare o... que... Aceptamos tu padre. Mon pare és el meu referent. A mi és un dels guitarristes que més m'agrada. La seva manera de tocar, la seva manera d'interpretar... Pues, referent el tens en casa. Més prop, no? Més fàcil aprendre d'ell. Ausias Parejo, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquest últim primer premi en el Festival de Guitarra de Petrer i de ben segur que en aquests 15 anys que tens, en aquesta trajectòria que anirà augmentant-se i el més important, que aniràs creixent en la teua formació. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja veuen, la guitarra era l'excusa que posàvem avui en aquest test de magazine a Telesafor a motiu d'aquest concurs de guitarra Gandia que se celebrarà, recorden, del 24 al 26 del mes d'agost en aquests dos escenaris, el Museu Arqueològic de Gandia i la Casa de Cultura. Un concurs que ix del Festival Panxa Verda que ja està més que consolidat. Gràcies per la seva atenció. Prenguen nota, recorden, és a web festivalguitarragandia.com. Allà està tota la informació del Festival Panxa Verda que continuarà els pròxims anys i també d'aquest concurs. Així és que, si s'animen, doncs poden participar. Gràcies. Ja saben que es poden seguir cada dia, de dilluns a divendres, i també poden recuperar els programes en la pàgina web telesafor.com. Demà tornem a la mateixa hora, així, a Telesafor.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.